instal·lació de la Mar Vella es disputen partits de voleibol, mentre que als complexos esportius Icària i Bac de Roda se celebra el futbol 7 i el bàsquet. Aquests són alguns dels 300 partits que es desenvolupen a Barcelona durant les fases finals i jornades de cloenda. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, organitzador d'aquest gran esdeveniment, ha celebrat durant els dies 2, 9 i 16 de juny les darreres jornades de la temporada 2017-2018. La participació d'enguany ha tornat a ser un èxit. El CEP ha aconseguit igualar els més de 5.000 infants i joves que van protagonitzar les lligues regulars de l'entitat al curs passat. Tutors de joc, tutors esportius, jugadores i jugadors de diferents clubs, escoles i instituts de la ciutat, tots junts fan possible la celebració dels esports d'equip de l'entitat, que aquesta temporada ha acollit a 400 conjunts de totes les categories escolars i també ha comptat amb les esfèriques de Wala, les noves pilotes oficials del CEP. Les fases finals i jornades de cloenda han finalitzat amb l'entrega de copes als primers classificats i classificades, però també amb l'esforç, la motivació i el treball en equip de cadascun dels esportistes que han participat.